Retocs per aquí. Una prova. Va bé. Sí, tot bé. Però... sí. Quan vendrà el senyor? Bon dia. Venc per el robot. Sí, aquí està. I què li pareix? Molt bé. Vale. Qui ho ha fet? Nosaltres dues. Ja, però sou nines, no ho puc presentar. Tu? Jo? Sí, tu. Aquest robot serà en el teu nom. Però per què? Si no hem fet nosaltres, vosaltres sou nines, no el podeu presentar. Les nines no poden ser científiques. Molt bé, bon treball, però el treball serà a nom de Jordi Hernández. Vinga, Jordi. Però què farem? Aquest és el nostre treball de la vida. Bueno, sé que és una injustícia, amiga, però què li podem fer? Nosaltres no podem lluitar, però podrem esperar a fer un altre i presentar-lo per nosaltres mateixos.